ella, la Bet? No res, tan sols és que no em ve de gust veure el festival. I no has pensat pas a assistir-hi en comptes d'anar? I tant, però no hi encaixaria ja, no sou normal. Quasi, quasi, quasi. Us fa res! M'agradaria per la mà de les hores! Gràcies! Au, canvia la cara! Què hem de fer perquè ho entenguis? Representar-t'ho davant de gent? Oh, oh, com amics teus inguariats, insistim perquè hi vagis. Sí, jo quedo. Fes el que et dic. No pots marxar d'aquí. Sou molt bo amb mi, perdoneu-me. Disculpeu-me, cavaller. Us un palau de justícia, em podríeu dir per on? No, em sembla que no. Les vostres gestes us precedeixen, capità. Espero només el bo i millor que l'heroi de guerra del vostre valor. I ho tindreu, us ho garanteixo. No puc. L'últim capità de la Guàrdia em va decebre una mica malauradament. Veniu, sortiu, prou de missar programes, mireu que triem un dinar. No se m'ha fotut un millor lloc per tenir un combat tots dos. Si jo fos capaç de fer això, no em veuria amb ballar al carrer per unes quantes monedes. Si ets una gran ballarina. Home, prou bona per fer bullir l'olla, sí. Ets un home ben sorprenent, Quasimodo. A més d'afortunat, amb tant d'espai per tu sol. No, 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 no hi sóc jo sol. I a les gàrgoles, i les campanes, clar. No m'ho agraeixis a mi. Si no, quasi. Sense la seva ajuda mai hauria trobat aquest lloc. Ni jo de... Demà hi haurà una petita foguera. Tots ho heu vist. La presonera Esmeralda no es vol penedir. Aquesta bruixa ha posat en perill l'ànima de tota la gent de París. Per tant, no em queda més remei que fer complir la sentència. Està queixant la nostra ciutat! Sí, i ara declarant la guerra a la mateixa Notre Dame! Sí, permetrem que guanyi? No! Thank you.
Natàlia Bernat i Daniel Mejías i som els directors del Xaparol de Notre Dame, que es fa aquests dies al Centre Moral de Gràcia. Bueno, ha sigut tot una codirecció, però a més és que clar, hi havia la coral, el Jorge Caracoré, que ens ajuda moltíssim, ha dirigit a tota la coral, que era moltíssima gent que amb molta il·lusió s'ha anat ajuntant gent i llavors s'ha hagut una coral molt, que feia molt de goig. A més, tota la gent que feia de poble, tots els protagonistes, és que ha sigut una cosa tan... de tanta gent. Tan, que ha sigut maco de treballar amb això. I a més ha sigut evidentment un esforç molt, molt gran, però ha sigut un esforç que es feia molt de gust, perquè tant amb la coral com amb els membres del grup estàvem molt, molt, molt units, no? Hi havia molta fraternitat i en el final dels assaigs, quan la coral marxava, havia acabat la seva part, tots ens posàvem a aplaudir els uns als altres i era molt, molt, molt emocionant, molt emotiu. Realment ha sigut uns assajos molt macos, molt macos. Sí. Això sí, han sigut llargs, durs, hem començat des del setembre, la Natàlia i jo ja preparant-ho des de l'any passat, ha sigut molta, molta, molta feina, però estem molt contents perquè realment ha sigut un esforç que hem pogut veure que ha donat els seus fruits.